cinquè punt, perdó, quart punt, és acords que procedisquen en ordre de la modificació de la base 39 de les bases d'execució del pressupost. Bé. Les bases d'execució del pressupost són les que determinen els diners que entren en l'Ajuntament, com se gasten i on se gasten. Fins ara, les assistències dels regidors a les juntes de govern o les dietes que estaven establides per anar així o per anar a l'ES o per anar a qualsevol lloc, estaven regulades segons les bases d'execució s'han regulat conforme està així, dir com ha de quedar per si tens que anar a una reunió de treball o que està reflejat en les bases que fins ara no estava. Lo de les dietes no estava com a tal. Per tant, les reunions aquestes s'han aplicat igual que les sessions per 20 euros i és añadir o canviar, modificar la base en este punt. ¿Algú vol intervenir? Jo volia una aclaració, perquè si quant a la base contraina, si me sembla membres de la corporació, heu tingut per assistència a qualsevol tipus de reunió de treball que tingui caràcter municipal i en benefici del municipi. Si no ho puc fer, no sé, Quan un consellero va a una reunió on siga a assistir a qualsevol puesto diario, he anat al puesto i això val 30 o 40 euros, que és el que estava marcat en la dieta. Aquestes reunions d'assistència per reflejar-se en el pressupost conforme s'havien de reflejar, segons nosaltres ens hem informat, i hauria d'estar reflegat en la base d'execució de l'Estatut. A més, està copiat d'altres ajuntaments. Està copiat de conforme s'aplica a altres ajuntaments. Perquè si no, les dietes o la indemnització per anar a la reunió del conveni, per exemple, per què? Per anar a això que va a 20 euros. I si són 30? Bueno, podríem dir 50, però en diguin. En diguin per qualsevol reunió. Però quedarà reflejat. Per què? Perquè hi ha unes partides pressupostàries que són aquestes i d'ahí que se paga això. Igual com les assistències del ple estan reflejades en la classe de demà, que diu com se paguen i per què. Quin consellero té dret a posar això? El que vaig a alguna reunió, tot és qüestió d'entendre-ho. Segons la normativa és que cobren dedicació exclusiva no poden cobrar i jo no estic cobrant. Jo firme les assistències però a mi no s'han deixat després de nosaltres. Són els consellers que no tenen dedicació exclusiva o que no tenen ningú. En tot cas també m'agradaria fer una aclaració que seran també les reunions a que el senyor alcalde convoque. Si hi ha una reunió específica que tingui caràcter municipal i en benefici del municipi i el senyor alcalde es convoca a vostès i vostès volen cobrar-ho, firmaran com firmem així, només arribem al plenari la nostra acta i cobraran igual que cobrarem els demés que assistim o que no assistim. Per tant, seran com l'alcalde és el que convoca i desconvoca, si estan convocats, tots els que estiguin convocats cobraran els 20 euros, si es volen cobrar. Vots a favor de modificar la base 39? Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Perdó, despatx extraordinari, sí que ja no entra ninguna cosa que tindrà que anar urgent. Punt 7, pregs i qüestions. Jo voldria fer un prec, ja que a sentir que s'està comentant que s'estan col·laborant de totes les institucions, jo voldria fer un plec de que se tingui en compte tot això i que se col·labore en totes les institucions, perquè hi ha institucions que no se col·laboren.
antes sí que se colaboraba en todo lo que se podía. Simplemente. Respecte a això vaig dir que hi ha hagut una reunió en l'equip en la qual s'ha establert a totes les associacions de llaurí que hi ha, no s'ha acabat, però s'ha establert les que hi ha, una sèrie d'aportacions per part d'aquest Ajuntament, com el que han dit antes, que si les han fet cas han fet el veterinario, l'Ajuntament l'ha pagat, això val tants diners. Si ho han fet el jubilat, això val tants diners. Si ho han fet, i entonces volíem, ho estem fent, és un quadrant perquè enguany, si pot ser este mes que quede clar a totes les associacions de llaurí que hi ha, el que l'Ajuntament li va aportar durant l'any. Pues a este li ho donen tant, a este tant, a este tant, a este tant, a este tant. I dins d'aquestes associacions està esta, que és el Club Deportiu de Llaurí. I arran de la sol·licitud que van fer ells, nosaltres el que vam fer va ser demanar autorització a l'audiència per utilitzar la partida pressupostària que venen les subvencions a entitats sin ánimo de lucro y deportivas. Entonces, hem rebut autorització de l'audiència per a utilitzar aquesta partida pressupostària. Entonces, legalment, sense tindre que fer ninguna cosa com les que s'han fet sempre, pues l'Ajuntament pot, de la seva partida, fer un traspàs de diners a qualsevol associació de llaurí en concepte de donació o d'ajuda a entitats sense ànim de lucre. Legalment, ho podem fer ja, perquè tenim el permís d'utilitzar aquesta partida pressupostària. Aquesta partida, el que passa és que està cuixa perquè com és de l'any 2001, crec que són 4.500 euros. De moment hi ha 4.500, doncs el que es pot fer és una modificació i ficar més diners perquè n'hi ha que és un musical també. S'haurà de fer una modificació en el seu dia per ficar diners. I d'ahir tenen que aquests diners a totes les associacions de llaurí, a totes. També per Club Deportiu Llaurí. En el que s'ha ja que estem ja finalitzant la temporada, s'haurà pogut donar en aquest forat alguna cosa. Deixa partida. No es podia. Ara hem buscat algun típic d'algun puesto i haver col·laborat. I total queden 4 partits per acabar la vida. És que ja, per aquesta temporada ja no es fa ni falta. No, pues si no es fa falta va guardar para la temporada que ve. Però és que quan s'ha fet falta no s'ha donat. L'Ajuntament dona els diners i col·labora en les associacions i en les sol·licituds que ens fan les diferents col·lectius del poble quan pot. Quan pot l'Ajuntament? Quan té permís. I com han tingut el permís esta setmana, han fet la reunió per distribuir els diners. I si el Club Deportiu Llaurí ens demana 6.000 euros i resulta que la partida n'hi ha 4.500 i n'hi ha 10 associacions més, doncs tindrem que partir-ho tot com a bones setmanes. I si no, doncs patrocinadors que siguin simpatitzants del Club Deportiu Llaurí que els ajuden també com han fet.